Vinga. Bona tarda a tothom. Estem encantadíssims d'aquesta gran afluència que tenim aquí. Sabem que tenim una gran comunitat, com explicàvem de manera amb aquesta xarxa. I ara, així ràpid, us explicarem una mica què és el programat, els que no us coneixeu. Bueno, començarem amb el nostre butlletí. Tenim un butlletí que hi ha només que llegeixen més de 2.200 de Catalunya, en el qual hi expliquem, totes les activitats, tota la quantitat que fem des del programat, però sobretot és per donar altaveu a totes aquestes associacions que estàvem parlant, de les activitats, de jornades, de l'invitació d'alumnat que feu. També l'ambient pel líder, que tenim més de 6.000 seguidors, ara tenim a la web del TCD, que ara tenim molts més seguidors, etc. Sí, i és que, fem el butlletí com a objectiu prioritari, a més d'explicar el que fem nosaltres i fer-vos-ho arribar a tots. I ja sabem que aquí hi ha molta gent que ja ens coneixeu, però un que queda gravat, doncs ja aprofitem perquè us arribi a tothom de tot el món. Ens centrem sobretot això, en les activitats d'alumnes i en les jornades. Activitats d'alumnes perquè, com hem dit abans, ja portem 25 anys des de TEMCAT, organitzant el Fem Matemàtiques en el que participen 12.000 alumnes de 5è, 6è, 5è, 2è, cada any. Són molts nanos que estan treballant en solució de problemes molt ben fets amb una activitat que va néixer a Catalunya que té 25 anys i que és moderna, no ho sabem. També els 125.000 habitants participants per donar-nos. Que participen cada any a les proves que han volgut. No han rebut, i el Raúl Enric dirà que no és veritat, perquè l'any passat només van ser 105.000, perquè hi va haver la pandèmia, però que estem recuperant aquests 25.000 alumnes que participen cada any en resolució de problemes amb el canvi. Sobre jornades, per què són tan importants també per nosaltres? Perquè potser és el primer espai on els mestres, professors de matemàtica, s'animen a explicar alguna cosa, la fan conèixer, la fan donar a conèixer amb els seus companys i es posen en contacte amb aquesta xarxa de docents. I moltes vegades és d'allà on després venen els que són, serà una d'Aurelia, són els que després són formadors de l'activitat programada, per exemple. Per tant, aquest primer pas, de voler compartir amb els altres, i és la manera com d'entrar en aquesta xarxa per a la formada de l'univers. I el programat, allò que sigui un node, un punt de contacte, i justament un altaveu de tots vosaltres, perquè ara estàs explicant activitats que organitzen des de les associacions, i nosaltres el que la idea de programat creiem que és que rebem molta informació per després difondre-la i escampar-la perquè tothom la tingui, i moltes demandes que rebem, si les podem respondre o resoldre des del departament, ho fem, però moltes vegades no podem, i llavors redirigir-ho a qui pertoca perquè els pugui assessorar. O sigui, interconnectar persones, interconnectar docents. Per això a vegades parlem de switch, no de hub. Un hub seria un instrument molt tonto que ho envia a tothom i ho rep a tothom, no el switch és especificar en què les persones arriben. Passem potser a parlar de programes de formació, que en els últims anys és una mica de les coses així que són importants des del projecte. El primer programa de formació així que va tenir molta repercussió va ser l'Aramat. L'Aramat va ser una demanda del Departament d'Educació una mica per donar resposta a la falta de coneixement matemàtic que hi havia en els centres de les mestres de primària. I la resposta que es va donar des d'aquí és, d'acord, donarem coneixement matemàtic, però donarem el context. Proposarem activitats d'aula, parlarem de la gestió d'aula i el que farem serà replicar aquesta manera que nosaltres pensem que s'ha de treballar l'aula en aquests cursos. Els cursos de l'AMAT, estem parlant de 3.000 mestres amb 150 cursos que es van fer durant els 7 anys que va durar el projecte i estem molt contents. Era conjuntament amb la direcció de, no sé si estic malament, subdirecció de la currículum, tornarem a obrir una nova direcció de l'AMAT en consonància amb el qual. I a secundària teníem la directa de les matemàtiques des d'una perspectiva STEM, que va ser un projecte més general. Es va transformar en la dimensió matemàtica, aquest microcurs, sobretot, en la dimensió matemàtica secundària, que aquí hi havia participants. Doncs això, que a secundària ho hem transformat en aquests cursos, que no ho hem dit, però cada cop que estem parlant d'aquestes formacions estem parlant que se'n va una per servei territorial. Això vol dir que hi ha dos docents per servei territorial que fan la formació, perquè encara ha de treballar amb parella. Per exemple, aquí, però tots els materials, tots els recursos que generen aquesta formació es preparen entre aquests 20 formadors per poder-ho tirar endavant.
Després ja ens ho explicaran en la conferència que tenim després, però bueno, doncs, treballem el tema, sobretot que el que volem és que la presencialitat, intentar-ho amb el telemàtic o no amb potser, però sobretot vivencial, és a dir, que les activitats que es facin siguin activitats que els mateixos mestres les fan, les viuen, per després poder-les traslladar i veure els problemes que tenen en l'aula. També ens agrada parlar que hi ha activitats que tenim, que normalment el que fem és exercicis, activitats poc obertes i amb poc repte. Si els hi posem una mica més de repte, el que es converteix és en problemes d'aplicació, que això potser ho treballem més en aquests moments, no? Fem més exercicis i problemes d'aplicació, i el que ens interessa és crear problemes més oberts, diguéssim, fer més exploracions i fer més investigacions. Una discussió molt curta, només després parlarem més extensament dels laboratoris, però potser també la formació que s'ha fet més viral últimament ha estat la de laboratoris de matemàtiques, amb la que hem tingut la sort de poder incidir o treballar conjuntament amb els 75 centres de recursos, perquè de cada un dels centres de recursos sempre ha participat, i gran dic així perquè són dos formadors, sempre hi ha participat un centre de primària o de secundària, perquè estàvem treballant cada curs amb 85 centres repartits homogèneament per tot el territori. Per tant, estem parlant de 240 centres en 3 anys. I llavors també una formació que fa 3 anys que s'està fent és la GeoGebra des de 0-0, que a més que és un programari per fer geometria, més aviat el que s'ha fet la formació no és ensenyar com funciona el programari, sinó el que s'ha volgut és fer matemàtiques, investigar matemàtiques i utilitzar l'eina com a instrument per poder fer la investigació. Això també és important ser la matemàtica. I també, ja fa 3 anys que estem fent el programa en matemàtiques amb SNAP, que justament ara ha sortit en el currículum el tema del pensament computacional. També des de la pandèmia vam fer el cicle de conferències, cada any fem una sèrie de cicles de conferències per primària, secundària, també infantil, i també n'hem fet per persones adultes, i en aquest moment tenim una biblioteca amb més de 40 conferències amb els més de 1.700 subscriptors que tenim al nostre canal. Aquí tenim l'equip de formadors, la formació que vam fer fa uns dissabtes, fa un mes aproximadament, i és amb ells amb els que dissenyem aquests continguts, amb els que treballem, i també intentem donar-los aquesta formació de formadors que diem per estar tots plegats el més al dia possible, el més endavant que podem per donar un bon servei als nostres centres. I ens agrada barrejar-nos, eh? Aquí tenim primària i secundària, fer coses separats, però també fer coses juntes. Infantil, que l'hora que mira així. I aquesta formació és a dir? Tinc, anem una mica més endavant. En la pàgina web també tenim aquest apartat de documents de referència. Què són els documents de referència? Doncs també, abans en parlàvem, els decàlegs de Bòria, el decàleg de Puigdam, el decàleg del Magazine Canals, també documents d'aquesta producció pròpia que s'han fet al llarg d'aquests anys del Preamat, el document d'enriquiment competencial, no? Aquelles preguntes que aconseguien, que encara és potser el més consultat i el més que s'està fent servir més, o altres documents, la millora de la geometria, per exemple. I continuem amb l'ARC. L'ARC, esperem que coneu l'ARC. L'ARC és un repositori d'activitats en el que hi ha més de 3.000 elements, són activitats que s'han portat a l'aula, han estat provades a l'aula i verificades per altres persones. En aquests moments l'ARC té més de 3.000 activitats i de matemàtiques en tenim més de 800. Les campanyes, també? Sí. Les campanyes. Què són les campanyes? Ell sempre ens diu, heu d'aclarir això de les campanyes, perquè com a nom no s'entén. Les campanyes són aquelles produccions pròpies del Preamat en les que hem pogut recollir aquelles activitats que ens sembla que són interessants de portar a l'aula. La primera va néixer a partir del document de la millora de l'ensenyament de la geometria. Llavors això es va convertir en part que el document està penjat així, però hi va haver aquest recull d'activitats per posar-los a disposició de tothom, que va ser com el primer document que es posava molt de manifest o molt en valor aquestes connexions internes de la matemàtica. Geometria amb numeració, i clar, que ens hem anat a la campanya i una que ha tingut molt d'èxit va ser la d'investiguem, justament el que us deia, que busquem problemes d'investigació, doncs és un recull de propostes per portar a l'aula per investigar. També tenim la d'impressió 3D, com utilitzar la impressió 3D per fer matemàtiques molt profundes. La de dimensió web, per exemple, que és un recull de moltes pàgines web que tenen referències internacionals i explica una mica quines són i explica com s'han de mirar, com es pot veure les activitats que hi ha, com es poden utilitzar.
i n'hi ha moltes més que no explicaré. I ara estem amb una que ens està costant de sortir, que és la de matemàtiques amb els projectes, o projectes de matemàtiques, i una altra de Rodell. Com a campanya més extensa, la campanya del laboratori de matemàtiques, que es va crear perquè al principi, quan es va començar amb la promoció de laboratoris, es pensava que fos un material d'autogestió en els centres que tenien el material, al final s'ha convertit en una formació que n'estem molt contents, però aquí tenim fins a 150 activitats per treballar amb els diferents 10 o 12 materials que tenim a l'aula. Activitats d'alt nivell, pensem, activitats en les que hi ha investigació, en les que hi ha un centre i un senyals i un parell, que tenim per aquí, no? Una molt emblemàtica és la Torre de Tuets, així us fem una mica, us expliquem de què va això, no? La Torre de Tuets, una mica el logo de la campanya de laboratori de matemàtiques. Quants cubets necessites per construir aquesta torre? És una activitat que la pots fer amb nens molt petits i tenen una manera de comptar, o pots treballar a la classe, cadascú va buscar la seva manera de comptar, doncs està fet i arriben a generalitzar. O si el desímetre cúbic, si tenen un desímetre cúbic d'aigua al terra, fins a quin nivell pujarà, si fas un dibuix d'un metre quadrat amb una cinta de... Bueno, seria aquest tipus d'activitats, eh? Els que fan reptes, proposen reptes i els amics poden investigar. I per acabar, els vídeos de laboratoris són un recurs que gràcies als COEF van poder generar, temes que vam fer durant just abans de la pandèmia, i són vídeos que expliquen una mica la gestió. Això que es parlava de la conversa, el tema de l'experimentació, o sigui, que la idea del material manipulatiu, que experimentin, descobreixin, després puguin conceptualitzar, posin un nom al que està passant i de formalitzar després, si s'escau, com diu l'entorn. No? Diguéssim, una mica el tema de viure-ho i descobrir-ho. Amb això també, aquests vídeos, el que intentem reflexar és la frase que ens agrada tant a les matemàtiques, que són activitats de llit de baix i sostre alt i parets amples. És a dir, activitats que tothom hi pugui accedir, que tothom pugui entrar i que tothom s'hi senti integrat, però que es pugui estirar segons qui, tant com es vulgui. A l'hora de dinar en Jordi forma una regalatura. Diu, un número de 6 xifres que sumi 6. Digues tots els números de 6 xifres que poden sumar 6. Després, cada punt ja pot començar a calcular no fer-ho, però llavors si ho va molt ràpid, i si es posin 7, i si es posin 8, i si canviem la base, quan comença a estirar en Jordi, que ja no s'acabaria mai. Llavors tu és aquesta conversa i aquest estirar que segons aquí has d'anar a poder fer. Tots aquests vídeos intentaven reflexar aquesta gestió de l'aula. En vam poder fer dos, va venir la pandèmia, i el que hem fet és amb tota una sèrie de vídeos que han fet diferents docents, que són vídeos que expliquen com gestionar el material a l'aula. Crec que és una idea que ha quedat. També hi ha les conferències i altres vídeos que podeu consultar, fins a 200 vídeos d'educació matemàtica que hem anat creant. Fins aquí. I dèiem que potser per acabar-ho, no? Diguem, a veure, si tenim aquí, podríem fer un petit vídeo resum i mentre van pujar les conferències, que sabem que és el que esteu esperant tots, doncs passem aquest vídeo promocional que ha creat i si voleu, ho enviem.